Cerques el far, amic, pels èxodes dels dies. Aquell que en hores baixes pot reblanir el fang més amagat i dur. Però ho saps, de desgrats i desencerts, no vols l'ennuig. Tan sols el ves fresc, el vers fecund, que se t'enduen no massa lluny, però, doncs jo amb tu ja sempre hi sóc. Tots dos creiem que la darrera llum no ens deixarà pas caure.